Hola, em dic Ferran Vidal i estic aquí per parlar-vos dels espais vectorials i de la seva relació amb el mètode dels elements finits. En primer lloc, m'agradaria presentar-me. Jo també vaig ser estudiant d'aquí a la UPC. De fet, em vaig graduar fa un any en Enginyeria de Camins i Matemàtiques i actualment estic cursant un màster en el Departament d'Aeronàutica i Astronàutica a l'MIT. Molt bé, anem a repassar en primer lloc els conceptes principals del tema espais vectorials. Si tenim un espai B amb unes operacions de multiplicació i suma, direm que aquest espai té estructura d'espai vectorial sobre un cert cos commutatiu K si compleix les propietats d'associativitat, propietat distributiva per la dreta i per l'esquerra, i si té element neutre respecte a la multiplicació. Un espai amb aquestes propietats direm que és un espai vectorial i dels seus elements els anomenarem vectors. Els elements del cos commutatiu els anomenarem escalars. Molt bé. Anem a veure ara algun dels exemples principals que un es troba quan fa matemàtiques i àlgebra. En primer lloc, s'ha de destacar que si tenim un cos com ara els racionals, els reals o els complexos, qualsevol producte cartesià d'algun d'aquests cossos per si mateix constitueix un espai vectorial. Els exemples més clars són R, la recta real, R2, el pla real, C2, el pla complex i R3, l'espai real. En segon lloc, un altre espai vectorial molt utilitzat són les funcions contínues definides en un cert interval real. També tenim, com a exemple espai vectorial, les matrius. Les matrius d'una dimensió n per m, on n i m són dos naturals qualsevols, i els coeficients de la matriu són a qualsevol dels cossos anteriors, els racionals, els reals o els complexos. Finalment, s'ha de destacar l'espai vectorial dels polinomis, definit com k de n de x, que són els polinomis de grau més petit o igual que n, on n és un cert natural, i els coeficients del polinomi també estan als racionals, als reals o als complexos. Molt bé, una vegada refrescats una mica els conceptes més importants d'espais vectorials, anem a veure quina implicació poden tenir en la resolució d'algun problema d'interès científic general. En aquest cas, per aquesta presentació, he triat un problema bastant il·lustratiu, que és el problema de la patata calenta. De què va aquest problema? Aquest problema va de modelar matemàticament el procés de cocció d'una patata al forn. A tots els efectes, i per simplicitat, suposarem que tenim una patata que és esfèrica, de radi 3,6 centímetres, homogènia i isòtropa, que vol dir que té les mateixes propietats en tots els seus punts i en qualsevol direcció. També suposarem que inicialment la patata es troba a una temperatura constant de 6 graus centígrads i que té els valors que veiem aquí de conductivitat tèrmica, difusivitat tèrmica i coeficient de transmissió de calor entre la patata i l'aire. Aquests valors són els típics per un material objecte que està compost primàriament per aigua. A més, hem de destacar que farem la cocció en un forn a temperatura constant de 175 graus. Molt bé, anem a veure ara quina serà l'equació en derivades parcials que governarà el nostre problema. En primer lloc, és necessari en aquests casos fer una adimensionalització de la nostra variable d'interès, que en aquest cas és la temperatura. Fent la dimensionalització, per treballar millor amb la EDP, ens surt aquesta variable θ, que serà la que farem servir al llarg del procés. Amb aquesta variable θ ja podem plantejar quina serà l'EDP del problema, que no és altra que l'equació de la calor en una dimensió i en coordenades esfèriques. És aquesta expressió que podeu veure aquí, on intervé la conductivitat i la difusivitat tèrmica, on la R és la variable espacial i la T és la variable temporal. Aquesta EDP és vàlida en el si de la patata, mentre que en el contorn de la patata hem de definir una condició extra, que és aquesta condició que veiem aquí, de tipus Robin, que és una de les condicions que normalment es fa servir en problemes de transmissió de calor. Finalment, només ens falta definir una condició pel temps inicial, és a dir, per quan t és igual a 0, i aquesta no és altra que la que hem mencionat anteriorment, que inicialment la patata està tota a temperatura constant, t sub 0, que això, en termes de la variable dimensionalitzada, vol dir que la θ en t igual a 0 val 1 a tot arreu. L'objectiu d'aquest problema és determinar quin és el temps de cocció de la patata, que aquí anomenarem T estrella, a partir d'ara endavant. Com sabrem quan la patata està cuita? Doncs bé, adoptarem el criteri que quan la patata arriba a la temperatura de 100 graus centígrads estimarem que està cuita. Però això introdueix un cert problema. És lògic pensar que la temperatura al llarg de la patata no serà uniforme. Hi ha parts que s'escalfaran més, com ara els exteriors, i parts que els costarà més escalfar-se, com ara l'interior. És per això que sorgeix la necessitat de definir, d'alguna manera, una mitjana espacial d'aquesta temperatura dimensionalitzada. Això no és res més que aquest paràmetre S que veieu aquí. Aquest paràmetre S ve definit per una integral i és això, una mitjana espacial de la temperatura dimensionalitzada. Inicialment, quan la θ val 1 a tot arreu, aquest paràmetre S també val 1,
i en el moment de la cocció aquest paràmetre S pren el valor S estrella. Bé, una vegada introduït el problema, anem a veure ara quin serà el plantejament, com el resoldrem. Com he comentat breument a l'inici, ens valdrem del mètode dels elements finits per resoldre aquest problema. I ara anem a desgranar una mica quines seran les línies mestres que farem servir. En primer lloc, és fonamental definir quin serà el domini del nostre problema. Aprofitant el fet que la patata és esfèrica i isòtropa, podem fer la simplificació i treballar en un domini unidimensional, que no serà altra cosa que un radi de la patata, és a dir, des del centre de la patata fins al contorn. Molt bé, una vegada tenim aquest domini, hem de pensar que aquest domini és un domini continu. I nosaltres, per treballar i per simular-lo, necessitem discretitzar-lo. Com ho fem, això? Doncs això és el procés que es coneix com generació d'una malla. I el fet de generar una malla el que fa és discretitzar aquest domini. Aquí podem veure en la imatge el nostre domini discretitzat. Com es fa una discretització? Doncs una discretització d'un domini consisteix en una triangulació, però en el cas unidimensional és encara més senzill i simplement es tracta de dividir el domini en segments. Cadascun d'aquests segments s'anomenen elements. Per simplicitat, suposarem que tenim una malla de n+1 elements, on aquests elements són tots de la mateixa llargada, és a dir, que la malla és uniforme, i que tenim n+2 nodes, que són els extrems de l'element. És lògic pensar que com més elements fem servir a l'hora de generar la malla, millor aproximarem la realitat, però per contra també el cost computacional serà més elevat. Anem a veure ara quin espai aproximant farem servir. La solució al nostre problema θ viu en un cert espai x que desconeixem. Nosaltres no aspirem a trobar aquesta solució θ. El que aspirem és a trobar una aproximació d'aquesta variable θ. Aquesta aproximació, que d'ara endavant l'anomenarem θ sub h, viu en un cert espai x sub h, que a la seva vegada està dins de l'espai més gran x. La gràcia del mètode dels elements finits és que un es pot triar aquest espai aproximant x sub h de forma que sigui un que li vagi més bé. De totes les opcions possibles que hi ha, aquí hem decidit escollir una de les més senzilles i més usades, i també és on hi ha una mica el lligam amb el tema d'espais vectorials. Ja que l'espai que hem decidit utilitzar és l'espai que, en cadascun dels elements que forma la malla, utilitza els polinomis de grau més petit o igual que 1 per aproximar la solució, és a dir, les constants i les línies rectes. Molt bé, una vegada tenim definit i clar l'espai que farem servir, el que és necessari és definir-se una base de funcions que et descrigui aquest espai. És trivial demostrar que la dimensió de l'espai aproximant coincideix amb el número de nodes. D'aquesta manera necessitarem n+2 funcions de la base, que aquestes phi sub 0, phi sub 1 fins a phi sub n+1. Com són aquestes funcions? Doncs bé, degut a l'elecció que hem fet de l'espai, aquestes funcions estan perfectament determinades, són unes funcions que s'anomenen funcions de forma i es particularitzen pel fet que la funció f sub i és 1 sobre el node ièsim i 0 sobre la resta de nodes. D'aquesta manera tenen aquesta curiosa forma triangular, són 0 a tots els elements menys 2, i en aquests dos elements on no són 0 formen aquest triangle. La gràcia de tenir definida una base de funcions és que aleshores la solució es pot expressar com a combinació lineal de les funcions de la base. Aquí podríem plantejar un problema, ja que és evident que la nostra solució depèn tant de la variable espacial com de la variable temporal. Però bé, aquí farem una assumpció que pot semblar una mica forassenyada, però en el fet és les que es fa sempre en aquests àmbits, i és suposar que les funcions de la base depenen única i exclusivament de la variable espacial i els coeficients que multipliquen les funcions de la base depenen únicament de la variable temporal, com veiem aquí. D'aquesta forma és trivial, a més, definir la derivada temporal de la nostra solució, que la necessitarem a l'hora de resoldre el problema. Molt bé, anem a veure ara una mica quina és l'essència del mètode dels elements finits, que no és altra cosa que la definició de la forma dèbil. Això, en paraules planeres, vol dir fer entrar en joc quina és l'EDP que governa el problema, que en el nostre cas és l'EDP de transmissió de calor. En què consta aquest procés de definició de la forma dèbil? Doncs el que s'ha de fer és definir dos funcionals, que veiem són la forma bilineal A i la forma lineal L, i el que es fa és imposar-ne la igualtat per qualsevol funció z de l'espai aproximant. El fet, si aconseguim
la igualtat, el que ens garanteix el mètode dels elements finits és que aleshores la solució que trobem θ sub h serà la millor solució possible dins de l'espai aproximant. En altres paraules, estarem treballant amb la solució òptima. Aquests dos funcionals que es veuen en pantalla s'obtenen fàcilment a partir de l'EDP de transmissió de calor, tot multiplicant-la per una funció z qualsevol de l'espai aproximant i integrant per part respecte a la variable espacial. Per què serveixen aquests dos funcionals? Doncs bé, serveixen per obtenir les matrius que ens permetran resoldre el sistema. I com es fa això? Doncs molt fàcil. Substituint les funcions de la base, les funcions phi que hem definit abans, primer a la forma bilineal A obtenim la matriu A sub h i a la forma lineal L obtenim el vector L sub h. Aquesta matriu i vector estan relacionats mitjançant el vector de coeficients de la solució, θ sub h, que evidentment varia cada instant de temps. D'aquesta forma ja tindríem un sistema lineal i podríem resoldre'l, però no és òptim treballar amb aquest sistema, ja que el funcional L té en compte les derivades temporals. Per això el que es fa és simplement una reorganització d'aquest vector L i es reescriu com el producte d'una certa matriu M sub h, que s'anomena matriu de massa, per un vector de derivades temporals de la solució. D'aquesta forma, el sistema anterior es pot reescriure en forma d'aquesta equació, on les matrius A i M són matrius constants i els vectors θ sub h i derivada de θ sub h respecte al temps són els de la solució. Ara simplement el que hem de fer és fer una aproximació d'aquesta derivada temporal de la solució. Com es fa això? Doncs senzillament fent una aproximació de primer ordre i tenint en compte que la derivada temporal es pot aproximar com el valor de la solució en un cert instant de temps menys el valor de la solució en l'instant de temps anterior dividit per un cert delta t. Aquest delta t s'anomena interval de temps o pas d'abans en el temps, a l'hora de fer la integració temporal. Molt bé, fent aquest canvi, introduint aquest canvi en l'equació anterior i reorganitzant-lo una mica, obtenim aquesta equació que veiem aquí al mig, que no és altra que un sistema lineal de tota la vida. La matriu de l'esquerra és una matriu coneguda i constant en el temps, i el vector de la dreta és un vector també conegut, ja que utilitza la solució obtinguda a l'instant de temps anterior. D'aquesta manera, partint de la condició inicial, que si recordem era aquella que la θ en el temps t igual a 0 valia 1 a tot arreu, a partir del temps inicial trobarem la solució en l'instant de temps posterior, i així successivament. És a dir, per calcular la solució en un instant de temps posterior, utilitzarem la solució calculada prèviament en l'instant de temps anterior. D'aquesta manera anirem iterant en el temps fins a trobar la solució desitjada. Com sabrem quina serà la solució desitjada? Doncs bé, haurem d'anar iterant mentre la temperatura mitjana de la patata no arribi a la temperatura de cocció, que era 100 graus centígrads. En altres paraules, mentre el paràmetre S sigui més gran que S estrella, seguirem iterant. Bé, aquest esquema que us he plantejat aquí s'implementa fàcilment amb el MATLAB i aquí ho he fet i em presento les solucions. En primer lloc, l'objectiu del problema era calcular el temps de cocció i el temps de cocció és aquest, T estrella, que és d'uns 4.200 segons, que equival a 1 hora i 10 minuts. També he pintat la distribució de les temperatures al llarg d'un radi de la patata pel temps final. Com podeu veure, i com era d'esperar, la temperatura no és constant. De fet, les parts exteriors estan més calentes que les parts interiors, però això ja forma part del que ens podia dir la intuïció. De totes maneres, si volguéssim arribar a una temperatura uniforme, seria tan fàcil com, un cop s'ha arribat a la temperatura de cocció, es retira la patata del forn, l'aïllem tèrmicament i al cap d'un cert temps, idealment en el límit, s'arribaria a temperatura constant. Ara finalment presentaré com evoluciona el camp de temperatures de la solució al llarg del temps. Per fer això, he dut a terme una simulació utilitzant una discretització de 256 elements, que si fem el ràtio entre el radi de la patata i el número d'elements, veiem que cadascun dels elements té una llargada de 0,14 mil·límetres, per la qual cosa ens diu que la malla és suficientment fina. Aquí tenim el camp de temperatures de la patata per t igual a 500 segons. Simplement notar que la llegenda que es veu simplement és la llegenda de temperatures, on la temperatura més baixa en color blau és 6 graus i la temperatura més elevada en color roig és de 110 graus. Com he dit, aquest és el camp de temperatures de la patata per t igual a 500 segons, a 1.000 segons, 1.500, 2.000, 2.500,
3.000, 3.500 i finalment la distribució de temperatures una vegada s'ha acabat la cocció, en el temps T estrella. Bé, fins aquí aquesta presentació, simplement esperar que us hagi servit per il·lustrar una mica una dels milions d'aplicacions que tenen els espais vectorials en la resolució de problemes científics generals.